La companyia del Centre Cultural i Recreatiu de Pineda ha passat aquest diumenge pel Teatre Orfeó de Calella i ha portat l'obra L'home amb qui somien les dones quan somien amb homes, sota la direcció de Joan Gallart, una comèdia sobre el món de la parella i del teatre. La Irene, l'Aina, la Virgínia, la Marina, la Cadens i jo ens vam conèixer fa un any i mig. Totes 6 ens havíem apuntat al taller Com oblidar l'home que estimes en 7 dies. Així és, que la primera impressió que vam tenir unes de les altres va ser la de tenir al davant unes autèntiques fracassades. En Miquel és l'home de la Maite, la meva millor amiga. Va ser ell qui va acabar convencent-me. Va ser aquella tarda que érem a casa seva i que em va dir: Virgínia, has tocat fons, fes aquest taller, no he perdut res per intentar-ho, dona. I això me'n moria de ganes de dir-li que el que necessitava era que em fotés un bon polvo. I això sí que em faria oblidar en Marc, que provés de remengar-me el vestit, estripar-me les calces, fer-me l'amor com un boig. I això sí que m'aniria bé de debò. Ets una dona infeliç? Sí. Demostres amb la teva expressió de cara que no hi ha res que et surti bé? Dic jo, potser que el somriure formés part dels atributs de la dona amargada i enfonsada en què t'has convertit? En Joan Gallart, què tal és com a director? És molt exigent? Ha començat per una gran pregunta. Sí, és molt exigent. En Joan Gallart és al tope, és sempre un autor perfecte, un autor excel·lent, sempre. I bueno, això és una mica l'èxit d'aquesta companyia. Heu estat actuant a Barcelona, nervis, emocions, què tal ha estat aquesta experiència? Sí, i tant, jo sempre ho dic, nervis sempre. I avui a Calella potser més nervis que a Barcelona. Una mica Barcelona va ser... és un regal, no? De fet, cada lloc on hem anat, cada plaça on hem torejat, diguéssim, ha sigut un regal, però a Barcelona, per gent que fa teatre com nosaltres, doncs era un privilegi. I després de tantes representacions, heu descobert qui és l'home amb qui somien les dones? Què us diu el públic? El públic es queda al·lucinant quan diem que no hi ha homes, home, que això és... I llavors, ens heu enganyat, no esperàvem veure algun home. Ens diuen molt això. No ho hem descobert i això és un misteri per resoldre encara. Potser més endavant ho sabrem. Bé, de fet, tenim molts candidats que volen ser l'home. Home, i tant. I teníem tants candidats que vam dir, mira, saps què? Agafarem un maniquí, que és de plàstic, que no diu res, que no emprenya. Exacte. I ja està, que per home crec que l'home és en Joan. Nosaltres tenim en Joan Gallart, el director d'aquesta comèdia. A l'abril de l'any passat vàreu estrenar L'home amb qui somien les dones quan somien amb homes. Primer a Pineda, després a Blanes, a Girona, a Barcelona i avui a Calella. Amb molta feina, amb moltes emocions i moltes experiències, no? Sí, esclar, sobretot perquè és un projecte a llarg termini. És a dir, portem molt de temps treballant-hi. De fet, és un grup que ja havíem treballat junts, només amb el canvi d'una actriu, en un muntatge anterior. Jo penso que això és el que ha fet que fos més fàcil treballar una obra d'aquestes característiques, en què hi ha tants registres diferents, en què canten, en què ballen, i clar, per fer això i intentar de fer-ho bé necessites temps. Com se't va ocórrer escriure el guió d'aquesta comèdia? Bé, això, ja dic, nosaltres havíem fet junts, el grup que fem l'Home, un anterior muntatge i com que ens ho vam passar tan bé i hi havia tan bon rotllo, vam dir, doncs fem una altra cosa. I jo tenia alguns textos allò una mica embastats i vaig pensar, home, potser amb aquestes noies ara ja podríem fer això que tenia, diguéssim, en el cap, no? I tot va sorgir una mica també una mica part fruit de la improvisació, no? Jo els hi vaig dir, mireu, a veure, feu-me 3 llistes, una amb les coses que sabeu fer, una amb les coses que us agradaria fer
i una amb les coses que de cap de les maneres voldríeu fer dalt d'un escenari. Al final acaben fent les tres coses, tant les que volíem fer com les que no. Ets dramaturg, escriptor, ets director i a més ets professor de l'Escola Pia de Calella. Com podeu compaginar tanta activitat? Bé, jo sempre dic que quan una cosa t'agrada acabes trobant el temps. El trobes perquè el deixes, deixes de veure la televisió al vespre segurament, o deixes de fer altres coses, però si un realment s'apassiona per una cosa, sigui el que sigui, jo crec que pots acabar trobant el temps. Doncs molta merda, com diem en el món del teatre. Moltíssimes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres per convidar-me.